les semifinals d'aquesta Copa Constitució. I recordin també que avui donarem els dos partits de semifinal. El partit comença, finalment serà Joao, qui xuti directament a porteria, atura Ribas. Rubio, que la penja, compta amb aquesta jugada. I hi ha penal, hi ha penal, hi ha penal, ha comès penal. Ha comès penal sobre Víctor Bernat, el porter del Pidassa, Eloi Casals. I ha vist la... Es disposa a xutar Jordi Rubio, el xut, gol! Gol, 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 gol! Gol de Jordi Rubio, gol de penal. L'ha llançat perfecte, també ha encertat la direcció de la pilota Eloi Casals, però Jordi... Marxa Víctor Bernat, el xut directament a les mans de Eloi Casals, que serveix ràpidament. El passe és bo, el passe és bo, el passe. Acabarà xutant i l'atura, l'atura. Javi Sánchez sota pal, serà Gavi Riera. Per al tot, tot de cara, per cert, per la Unió Esportiva Santa Coloma amb un global de 4-0. De cap, ha acabat rematant. Comença el partit, ja el tenim allà. Comença la segona part. Jordi Rubio, que la penja. Intentava arribar de cap. Compte, la pilota al travesser! La pilota ha anat al travesser, ha sigut bona aquesta rematada de Sergio. Encara queda més de mitja hora de bon futbol, compta amb el xut. La provava Oriol Fiter, la pilota ha sortit directament a fora. Xuta Cristo, directe a porteria, la pilota acaba sortint fora. Li ha marxat per sobre de l'escaire. La serveix Jordi Rubio. De cap i sol, de cap i sol. Finalment l'envia fora. Finalment l'envia fora Boris Anton. Víctor Bernat intentant controlar aquesta pilota, la controla. Finalment acaba fent el xut, però ha posat bé el peu Chema. La pilota encara és viva. El rebot. I gol, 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 gol. Gol de la Unió Esportiva Santa Coloma amb una jugada afortunada. La pilota ha acabat rebotant en Gilbert. Compte, perquè encara... L'ha intentat controlar Víctor Bernat. La pilota acaba posant bé. Acaba posant bé el peu Ribas. Dani de la Unió Esportiva Santa Coloma. Mentrestant ha marxat el xut de Renato. Ha marxat directament a fora. Sembla que s'ha pogut. Se li escora una mica. Tot i això aconsegueix posar-la. I és penal. És penal, és penal, és penal, és penal. L'ha tocat amb la mà. Xuta el penal. Víctor Bernat, directe a gol. Gol, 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 gol. Gol de Víctor Bernat. Ajustadeta. Ajustadeta cap a... Doncs no allarga res el col·legiat del partit. Laudino López. 0-3. Així acaba el partit, així acaba també...